El fiscal superior de Catalunya, José María Romero de Tejada, ha mort als 69 anys d'una aturada cardíaca provocada per una infecció pulmonar greu. Membre de la conservadora Associació de Fiscals, va presentar la querella que va dur a judici l'expresident Artur Mas pel 9-N. Al setembre va remetre el llavors major dels Mossos, Josep Lluís Trapero, l'ordre perquè actués contra la preparació de l'1 d'octubre. Romero de Tejada ha mort una setmana després de la mort sobtada del fiscal general de l'Estat, José Manuel Maza. El substituirà temporalment el tinent fiscal de Catalunya, Francisco Bañeras.